El contracte de concessió del transport públic es va tornar a prorrogar el passat mes de desembre a l'espera de la nova licitació i l'empresa que està oferint aquest servei des de 1965, Autocars Paia, va acceptar assumir-lo durant la pròrroga. Després es va decretar l'estat d'alarma del coronavirus i els horaris i les rutes van canviar radicalment. Però amb l'arribada del turisme en aquesta nova realitat, el Consell de Formentera va instar l'empresa concessionària a recuperar els serveis amb les línies i freqüències dels mesos de maig i octubre del passat 2019. Així ho va posar en marxa el passat 17 de juliol. Jo he posat tots els autocars en marxa, els he assegurat tots, 12 autocars, he posat 13 conductors en marxa i a final de mes he de pagar les nòmines sense tenir una recaudació de ningun tipus ni ningun ingrés que té aquesta empresa. Doncs la meva pregunta és, què està passant? El Consell de Formentera va informar a Autocars Paia que l'incompliment de les obligacions suposarà penalitzacions. Al davant d'aquesta situació i amb un menor nombre d'usuaris, l'empresa demana ajudes econòmiques. I Autocars Paia abans tenia altres recursos, vull dir, teníem un transport escolar que sortien 9 autocars a treballar cada dia i tenim molta feina de les agències de viatges, excursions, transfers, bodes, events, tenim molt de moviment. Però ara això tot s'ha acabat. En aquest sentit, la institució insular manifesta que en el seu dia la concessionària va acceptar les condicions de la pròrroga. Però el que hem de tenir en compte primer de tot és de quin tipus de contracte estan parlant. Estan parlant d'un contracte, una concessió entre el Consell de Formentera i l'empresa privada Autocar Espalla per donar servei de transport públic a Formentera, un contracte a risc i ventura. Un contracte a risc i aventura està definit com una empresa que presta servei i els ingressos que té pels usuaris que mou, doncs és la seva rendibilitat econòmica que treu a final d'any. L'empresa actual va acceptar en el seu moment la pròrroga del servei actual que s'està prestant, amb la qual considerem que no hi ha cap motiu pel qual el Consell de Formentera hagi de portar aquestes ajudes.